amistat, que com flocs de neu han regat per sempre el meu cor, impregnant-lo de boniques flors que amb brillants colors hi veuran per sempre al seu voltant. Així ha sigut i és, com una pluja de neu que passa per davant dels meus ulls, blanca i neta, la qual mai es desfarà. Mare,